Bé, continuem amb la sèrie d'avui, que està especialitzada una mica en flexions de columna anatòmiques. Som-hi! Molt bé, traiem la manta, la pleguem bé, la deixem al seu lloc. Salutació bàsica. Me'n vaig a davant de l'estona i ens en recordem que avui estem una miqueta més atents a les flexions de columna. Freqüentment, quan tu flexiones la columna, per higiene postural, quasi sempre recomanem que flexionis una mica el genoll. I llavors, quan tu baixes, que estic baixant amb neutre, baixes amb protegit, i ràpidament has de tocar un objecte sòlid, que és el terra. Fixa't que si poses la cama a tope recta, moltes persones no arriben a terra. Llavors ja hem dit que aquesta postura és molt dolenta, encara que la facin a la majoria de llocs, nosaltres no la fem. A qualsevol llibre d'higiene postural te diria el mateix. Peus paral·lels. Com que anem a treballar flexions, recomanem microflexionar el genoll i el maluc. Mans a davant. Inspiro. Flexiono una mica el genoll. Ara has de baixar d'una peça. Baixa, baixa i toca a terra. Cama dreta darrere. Dues cames a darrere. Ara tornem a estar en flexió. Encara que l'esquena estigui neutra, el maluc, cadena en flexió. Roto el braç en fora. Cama dreta davant, una passa o de vàries. Ara n'he fet dues jo. Inspiro, expiro. Afluixo el cap. Inspira, puja. Expira al mig. Ins. Cama esquerra. Dues cames a darrere. Això que fem ara estira la part posterior del cos. És una de les claus de les flexions saludables. Cama esquerra davant. L'altra cama davant. Inspira, puja. Expira. Ins. Dreta. Dues cames. Dreta. L'altra cama. Ins. Ins. Cama esquerra. Dues cames a darrere. Cama esquerra davant. L'altra cama davant. Inspira. Ins. Dreta darrere. Dues cames a darrere. Aprofita perquè s'estiri la part posterior de l'esquena i de la cama. Cama dreta davant. L'altra davant. Ins. Fica la panxa. Esquerra darrere. Dues cames a darrere. Esquerra davant. L'altra davant. Ins. Molt bé. Continuem. Peus paral·lels. Neutre. Braços. Activa la panxa. Absorbeix. Ins. Inclinación lateral de columna. Ins. Estoy cerca del eje, con lo cual está muy protegido. Ins. Protejo con la respiración protectiva, eso me protege la columna, suelo pélvico. Ins. Ins. Movilización de columna, inclinación lateral. Estoy cerca del eje, con lo cual es muy protegido. Cuello tranquilo, mirada tranquila. Molt bé, baixem. Anem a treballar una miqueta al terra.
Avui, com dèiem, treballarem una mica de flexions. Anem a fer una postura. Les nostres postures, a nivell de foto, sí que s'assemblen a altres sistemes, però l'execució és radicalment diferent, perquè fem la descàrrega o fem la columna neutra, depèn dels casos. Posa la manta 2 o 3, de forma que tu, quan t'asseguis, estiguis amb la columna alta. Natges enrere. Mira, farem una cosa, vaig a buscar una altra manta, un segundet, vaig a buscar una manta. Molt bé, ja tinc la manta, perfecte. Jo, en general, com que ja fa molts anys que faig aquestes pràctiques, més de 22 anys, jo estic bastant entrenat, però a moltes persones què els hi passa? Quan tu poses així, l'esquena més o menys es queda al seu lloc, però quan estires una cama o les dues, la majoria de la població se'n va enrere. Això és un problema de salut, perquè tu estàs empentant els discos intervertebrals en fora. Bé, per això fem servir les mantes i el sentit comú. Anem a plegar una manta de forma que ens ajudi a la postura. Mira, podríem fer així i poses... Mira, això és per fer-ho més fàcil, I també per fer-ho més correcte. Mira, l'altra manta la deixem al costat. Perfecte. I aquesta manta m'ajuda a la postura. Natges enrere. I ara l'esquena està alta. Alta, tranquil·la. Què vol dir? Que si ens fan una radiografia hi ha la curvatura natural òptima. Si tu notes que t'estàs caient enrere, t'has de posar una altra manta per seure. Creix. Molt bé. Janu Sirsasana, versió anatòmica. Janu vol dir genoll. En principi, aquesta postura, a nivell del sànscrit, vol dir el cap al genoll. Nosaltres no ho fem, això, perquè és dolent per l'esquena, això no ho fem. Mans al costat. Anem a fer primer les versions laterals. Mà dreta superoberta al terra. I ara faig una inclinació lateral amb descàrrega. És possible que notis que tira una mica la cama de davant, no, depèn de tu, cada cosa depèn de tu, Si molesta alguna cosa no ho fas, sisplau, també pots posar la mà aquí, si et molesta l'espatlla. Esfuerzo sí, molestia no. Fem l'altre costat. Inspiro, expiro. Mira, flexiona, baixa i amunt. Si ho fas bé és fins i tot agradable. Ara la força és mínima, pots respirar lliure, si vols. Ara no estic amb neutre, però estic amb descàrrega. Nosaltres estem o amb neutre o amb descàrrega o les dues coses. Ara estic amb descàrrega. Així no seria descàrrega, Així sí. Bé, inspiro, expiro al mig, canvi. Aquesta manta és voluntària, la majoria dels materials depenen de tu. Jo m'ho poso per demostrar que pots fer la postura d'una forma una mica més fàcil, perquè hi ha moltes persones que si tu poses la cama a tope recta, se'n va enrere, perquè això està una miqueta curt, diguem, Això passa a moltes persones, sobretot si feu de caminar molt d'esport, a vegades això està molt fort, no? Ara, si poses això així, ajuda. Tirem les natges enrere, engonal profund, creix, mà esquerra, supero, així no, així, al terra, flexiona i te'n vas al costat. Al costat amunt, no al costat avall. Sempre procurem espai, evitamos los derrumbes, derrumbe no. Bien, inspiro, expiro al otro lado, abro, flexiono, bajo, me apoyo, descarga y inclinación lateral del tronco. Molt bé, inspiro, expiro al medio, cambio. Tornem a la posició inicial. Ahora vamos a hacer la Janu Sirsasana versión anatómica sistema Darshan. Aunque la foto se parezca, es radicalmente distinta. ¿Cómo se haría
en la mayoría de sistemas, en yoga, en fútbol y en otros sistemas deportivos gimnásticos, Nosotros no hacemos ni deporte ni gimnasia, Por ejemplo, lo que hacen es eso. Eso a nivel postural es un desastre para la columna. No, esto en nuestro sistema no lo hacemos. Bien, ¿cómo lo solucionamos? Bueno, primera solución es el sentido común. Otra solución es estudiar anatomía, estudiar biomecánica, durante 22 años, pues claro, si uno estudia, pues ayuda bastante. Ahora, empujo el suelo, crezco. Y ahora cuando roto, una vez ya crecido, roto de abajo, de al medio, de arriba, y ahora voy a bajar lo más neutro posible. Inspiro, expiro y me apoyo en las manos. Fíjate que bajo casi neutro. Aquí, como estamos en descarga, se permite que te abandones un poquito adelante. ¿Por qué? Porque la espalda está protegida por los brazos, por la descarga. Vale, esto no, No, esto no, muy mal, No, mano aquí. Si por casualidad bajas un poquito más, perfecto, lo que pasa es que hay que tocar al suelo. Y me quedo en la postura. Sí que tira un poquito, eso depende de ti, tú has de graduarlo. Las posturas estáticas recomendamos mínimo 30 segundos, que son 6 o 7 respiraciones. Si lo haces bien es incluso agradable. Si no puedes bajar tanto, pues bajas menos, Si te duele algo, no lo hagas. Cuidado la rodilla, por ejemplo, o la lumbar. Bien, si lo haces bien, la postura está muy protegida. Esta postura la podemos hacer con respiración libre. Ahora, para salir de la postura, activo el suelo pélvico, la cintura abdominal, inspiro y al expirar camino con las manos y cambio. Esto es la versión Janu Sirsasana, versión anatómica, sistema Darshan, Es radicalmente distinta a como se hace en deporte o en yoga. Hoy en día el yoga es un deporte, lo cual pues también es una chapuza, pero bueno. Bien, crecemos. Y ahora vamos rotando poquito a poco, de abajo, de al medio, de arriba, crecer. Barbilla dentro, no mires arriba. Mira endavant o avall, creix. Cama, mira, si poses el peu una mica flex, estira més. Si tira massa, fas menys. Això ho gradues tu. Ara, per baixar, com ho faig? Així? No. Baixo allargat, pilates, neutro de pilates. Inspiro, expiro y descarga, darshan. Descarga. Descarga son las manos. Hay que tocar algo sólido. A ver, si te cuesta un poquito, pues bajas menos. Lo que sí que puedes hacer, una vez ya estás bien apoyado o apoyada en el suelo, te puedes abandonar un poquito si el sistema lo permite, Ahora la postura es súper agradable y me estoy estirando. ¿Por qué motivo? Por la descarga. Me concentro en la postura. Toda la práctica es mindfulness, meditación. Bien, inspiro, expiro, camino. Pasito a pasito crezco y salgo. Muy bien. Última postura activa de hoy. Vamos a poner las mantas. Ponemos las mantas en su sitio. Anem a fer la darrera postura activa d'avui. Les mantes sempre les pleguem el més plegadetes possible. Per què? Perquè nosaltres és com si fóssim arquitectes o enginyers. Què fem? Estabilitzem els materials perquè la construcció sigui òptima. Anem a seguir construint. Ara em poso amb les cames endavant, natges enrere. Fixa't, vaig a fer-ho una mica malament. La gent quan gira què fan? Fan així... No, així no, A veure si pots... És que a mi m'agrada trobar-me bé. Espero que vosaltres també us trobeu bé. Ara, la cama una mica forta. Si ho necessites pots fer així una miqueta. Mira, podem fer així. Això per algunes persones els hi va millor. Tirem els natges enrere, empento al terra. No miris a dalt, no. Aquí. Ui, que bé. Ara em trobo bé aquí. Menys mal del material, Si no tens mantes, fes servir coixins. Ara, empenta al terra. Anem a rotar. Inspiro, apropo, creixo. Abans de rotar, créixer. I mantenemos el eje.
Mano izquierda, agarro, mano derecha, agarro, giro. Giro manteniendo el eje. No, así no, Si lo hago bien es súper agradable y liberador. Cada uno gira distinto. Es importante que gire todo con aplomo óseo, bien colocados los huesos. Bien, inspiro, expiro, cambio. Mira, la manta és una ajuda, en principi no caldria, Natges, flexiono. Això m'ajuda que l'esquena estigui millor. Cuando flexiono rodillas me mejora la espalda casi siempre. Vale, aunque no siempre es necesario. Ahora agarro, giro. Pie flex. Miro avall o enrere, empento al terra, creixo. Caram, que bé que va aquesta postura. Em quedo a la posició. Bé, inspiro, expiro endavant. Molt bé, avui la sessió estava especialitzada una mica en flexions. Un altre dia us posarem un vídeo explicant una mica de teoria sobre el tema de les flexions, Avui, la sèrie és d'utilitat general, el que passa és que avui ens hem especialitzat una mica en flexiones de columna. Bueno, de columna o de cadera, depende de cada ejercicio. Bien, ahora vamos a despedirnos formalmente. Tanquem els ulls, respira lliure. Una meditació molt bona és notar la respiració lliure. És molt eficaç. Respira com vulguis i nota-ho. Ara estem fent un mindfulness de la respiració lliure. Si venen altres sensacions no passa res, tu ho notes, però procura notar la respiració lliure.